Això és el que fan 300 anys de tramuntana i saladura. Aquesta és l'estructura que acollirà la nova campana de l'Ajuntament de Maó i que ha estat 3 segles a la intempèrie. La cara nord presenta un estat pitjor i està més prima. Ara, a l'AIO, tècnics de l'Ajuntament comproven l'estat i comparteixen idees per restaurar-la. Bueno, estamos viendo parte de lo que es el proyecto, porque no solamente tenemos un reloj y una campana y un mazo, sino que tenemos una estructura que tiene que sujetar todo. La estructura se encuentra también en unas condiciones de deterioro después de estar expuesta a la intemperie y estamos viendo cómo vamos a volver a acoplar todo el instrumento original. Està feta de ferro, pesa una tona i ocuparà els dos pròxims mesos d'en Xisco, que ha accedit a restaurar-la de manera altruista al seu taller. Cal primer desvestir-la de rovell. Després, quan ho tinguem tot sanejat, mirarem tots els punts dèbils que tingui, els arreglarem, els rellenarem amb soldadura o amb ferro, el que li faci falta. Haurem de fer unes quantes peces noves que estan desaparegudes, s'han fos amb els temps, i després pintar-la i muntar la campana. Haurem de fer el suport de la campana nou perquè també ha desaparegut, d'unes peces especials perquè la campana pengi, no pot estar rígida, la campana ja es rompria. En total calcula 2 mesos de feina, però l'objectiu de l'Ajuntament és que aquesta campana rebi el nou any el pròxim 31 de desembre.